Volem advertir, perquè ja ho vam aprendre del mestre Xirinacs, en moments de transformació política real, els líders tenen la temptació de trair el poble, però aquesta vegada trobaran una trinxera de resistència. Però per si de cas, que quedi clar, sabem que hi haurà gent que dirà que els resultats serveixen per negociar amb l'Estat. Sabem que hi haurà gent que dirà que l'1 d'octubre haurà estat una gran mobilització. Sabem que hi haurà gent que voldrà allargar el procés sense fer massa soroll. A tots ells els diem una cosa alta i clara. El referèndum no és vostre, no és de cap partit. El referèndum és només i únicament i exclusiva de la gent. Lucharon por una república y fueron semilla. Y nuestra legitimidad renace de las cenizas y a diferencia de la suya se erige en defensa de todas las libertades, de la garantía de todos los derechos fundamentales, para todas las personas y para todos los pueblos, incluso para aquellos que no piensan como nosotras. Defensem els col·legis de la censura. Des de la CUP us animem a custodiar els col·legis des d'avui si cal, fins diumenge. President, posi les urnes. I el senyor Sánchez i el senyor Cuixart d'Òmnium Cultural i de l'ANC enviïn a la seva gent on la seva gent vol estar, a defensar els col·legis des de ja, a defensar els vots independentistes del dia 1. Nosaltres hi serem. Trobem-nos als col·legis, trobem-nos votant.